Espai que pot suggerir un despatx estàndard de pel·lícula negra de detectius. A l'esquerra, una sortida a un passadís que va a la porta d'entrada. A la dreta, una altra sortida que va a la resta de la casa. Com a mobiliari, un sofà i un escriptori d'aspecte tronat. Darrere l'escriptori hi ha una finestra que dona al carrer. Veiem una prostituta seient al sofà, fumant, molt alterada. Té la roba tacada de sang. Un home amb pinta de detectiu tipus Marlowe va passejant per l'habitació. No sé com ha passat, Ferran. T'ho juro que no ho sé. Ara ja és massa tard per donar explicacions. Ha passat. I ja està. Però és que me l'he trobat al damunt, que no he pogut fer res més. On és ara? Haguera hagut de marxar abans. L'has deixat allà? Que l'has mogut? No, no he tocat res. Tot està igual. Has netejat l'habitació almenys. Vull dir, has deixat alguna empremta? No ho sé, Ferran, però com vols que ho sàpiga? He sortit pitant d'allà. Ferran, m'ajudaràs? Mira, marxa d'aquí, Això no ha passat, d'acord? Però abans, renta't una mica. Ves al lavabo, que jo m'encarrego de tot. Ferran agafa un telèfon que hi ha damunt l'escriptori i truca a algú. Hola. Necessito un servei de neteja. Sí, al meu despatx. Sí, complet. Cal que marxi? Sí, és urgent. En efectiu. Ok, doncs aquí us espero. Gràcies, Ferran. No sé com... No me les donguis. Simplement desapareix, d'acord? I oblida'm. I no em truquis. Ferran continua donant voltes per l'habitació, molt emprenyat. Va cap a la finestra i es queda mirant a fora una estona. Quina merda! Ferran trenca el vidre de la finestra d'un cop de puny. Un moment! Que ja va! Un moment! L'home va cap al passadís mentre continua sonant el timbre. Surt d'escena i torna a entrar amb una noia. No podies fer menys xivarri? Has canviat el pany? Podies trucar un cop i esperar-te, no? Com fa tothom. Per què has canviat el pany? Estava acabant un capítol. I era important. Era necessari? Acabar el capítol. Canviar el pany. Papa, se t'ha de repetir tot 2 cops, sempre? Perdona. És que quan estic escrivint m'aïllo i no puc tenir distraccions. No m'entens? Entesos. Au, va. Fes-me un petó, que escarràbies. Que ets cara de veure, I tu més? Per què no em contestes? Quan no t'he contestat? Et vaig enviar un àudio i em consta que l'has obert, sí o no? Ja saps que no m'agrada parlar pel WhatsApp. I quan et truco, tu tampoc me l'agafes. No, va, seu. Qui et fa la neteja? La Marisol ve un cop cada 15 dies. I fa alguna cosa? Què vols dir? Crec que quedaria millor si no fes res. Ho tens tot fet un fàstic. Ja li has dit que no estàs content amb la feina? Però com vols que li digui? Si ja venia quan la teva mare estava embarassada de tu. Sí, doncs ja fa més de 30 anys. Ja, amb què has vingut? A fotre'm les broncades així en general? O podem ser mínimament amables l'un amb l'altre? Tens raó. No hauria de ficar-me amb la teva vida, oi? Almenys a certs nivells, no? I el de la neteja no és que em preocupi especialment. Ja ho he vist, ja. Doncs mira, tema zanjat. I doncs què? Va dir la iaia que no li agafes el telèfon. Jo no li agafo ningú el telèfon. I després t'estranya que jo no et contesti. No, però és que tu ets la meva filla. I tu ets el fill de la iaia, no et fot? Mira, no tinc ganes de parlar d'aquest tema. Doncs crec que caldria parlar-ne. Què passa amb la iaia? Què passa de què? Ja saps de què estic parlant. Que no li agafo el telèfon. No li obres la porta. Això t'ha dit? Per això has canviat el pany, oi? Com que ella tenia claus. Doncs mira, ara ja no en té. Però, papa, tu no pots estar aïllat ni sol. Qui diu que jo estic sol? I si només veus la Marisol un cop cada 15 dies. Quan t'ho va dir la iaia, això? Farà una setmana. Bé, de fet, li va dir a la mama i ella m'ho va explicar a mi ahir. Ta mare també és l'hòstia,
I encara com t'ho va explicar? Què t'has fet a la mà? Sí, ja trigaves a preguntar-ho. Vols que t'ho miri? Res, m'he tallat amb un vidre. Quin vidre? De la finestra. Així? Sense més ni més? No he relliscat i he ensopegat. Papa, sembla la típica excusa de persona maltractada. Vaig caure al lavabo i vaig ensopegar amb el canto de la banyera i per això tinc aquest ull de vellut. És que és veritat, Helena. I per què t'hauria de mentir? Pel tall que portes té tota la pinta de ser conseqüència d'un cop de puny a un vidre. O un mirall. M'equivoco? Què t'ho fa pensar? De formació professional. M'he xupat moltes guàrdies a urgències. I doncs què? Que vens? En nom de les dones de la família? Des de quan feu conxorxa? Simplement ens preocupem per tu. No em facis riure, Helena. Algú no em porteu entre cap i coll, que jo ja ho sé. I tu i les teves paranoies. Què? Que m'equivoco? A què ve tot aquest interès tant de cop i volta? Crec que no hauria d'haver vingut. No, ara no marxis, sisplau, no. He estat una estúpida pensant que et deixaries ajudar. Sempre has fet el mateix. Quan algú s'interessa per tu, ja d'entrada el rebutges. Ai, Helena! Vols ser ajudat, i molt menys que et diguin el que has de fer. M'equivoco? És que ara resulta que tothom es preocupa per mi i em vol ajudar. La mare, la iaia, algun veí també, perquè m'agradaria saber si algun veí us ha trucat. I a mi no m'hi fiques a la llista? Crec que tu ets l'única que realment es preocupa per mi. Ets molt injust amb qui t'estima. Perdona'm, Helena, tens raó. Tu no et mereixes que jo et parli així, però, sisplau, no em fallis, Tu no. Em vols, ets tan tossut. No em fallis. Tu ets l'única que li accepto consells. Escarràbies. Et quedaràs a dinar? És que no tinc temps, papa. Me'n vaig a casa a dormir. Fa 8 hores que estic de guàrdia. No, si no tenies temps, per què has vingut? Només venia a veure si estaves bé. M'agrada veure't de tant en tant. I si fem una cosa ràpida? Ràpida com què? Ai, no sé. Alguna cosa trobarem per la cuina, no? Que persuasiu ets quan vols. Vaig a veure què hi ha a la nevera. No tens res de bo a la cuina. Mira tu bé. Hi ha un paquet d'espaguetis que sembla aprofitable. I un pot de salsa bolonyesa. Espera, que miro la caducitat. Mira, encara es pot aprofitar. Doncs què, espaguetis a la bolonyesa? A mi tot m'està bé, carinyo. Vaig a posar l'aigua a bullir, tu no et moguis. 15 minuts i el dinar és a punt. Vaig al lavabo. Tens alguna cosa pel cap? Tinc com un bombo. Sí, a l'armariet hi ha alguns medicaments. Deu quedar algun gelocatil. No el veig per enlloc. Calla! Sí, en queda un. El puc agafar? Tot per tu. Entrant al despatx amb la caixa del gelocatil. Apunta a comprar-ne més. Si jo no en tinc mai de mal de cap. Ai, no fa mai nosa. Au, va, para la taula. Oi. Helena espera una estona que el seu pare estigui al menjador. Treu una altra caixa de medicament de la butxaca. Treu després el mòbil i truca. Hola? Sí, em sembla que és el que em vas dir tu. Olanzapina. Sí, de 20 mil·lígrams. Una caixa sencera, crec que ni l'ha obert. I com puc saber si s'ho pren o no s'ho pren? No, és clar que no li puc preguntar. S'emprenyaria molt, però alguna cosa he de fer, no? No creus? Ai, mira, no ho sé. Gràcies, però em sap greu. Mira, no ho sé, no sé si seria una bona idea. Ja et vaig dir el que em pensa dels metges. No, respecte a mi no. Jo sóc la seva filla i no crec que vegi els pediatres com enemics en potència. Vols dir? No ho sé. En tot cas, t'agafo la paraula. Ho intentaré. Sí. Gràcies. Ens veiem dilluns. Adeu. Taula parada. Doncs vaig a tirar la pasta. Entra un home aguantant a una dona que gairebé no pot caminar, ferida d'un tret. Fes-me espai, Ferran. Què ha passat? Estiraré les cames, corre! Estiren la dona al sofà. Però què ha passat? Trini, què t'han fet? La cosa no ha anat com ens pensàvem. Però no hi havies anat tu per si les coses es torçaven? Doncs s'han tossat a banda el que es pensàvem. L'haurem de portar a algun lloc. A urgències. No, de moment portem-la al teu llit, al teu quarto. Òscar, l'hauria de veure un metge ja. Pel camí he trucat al Llorenç. A Matassanos. És un tio en qui pots confiar.
Era més discret que presentar-nos urgències. Allà ens farien moltes preguntes. Espero que li hagi fet un bon apanyo. Ja té la bala. Ja dic que estigui en repòs uns quants dies. Però ben, Ferran, portem al teu llit. Fes-me cas i ajuda'm, sisplau. Entre els dos l'aixequen del sofà i surten amb ella. Tornen al cap d'una estona. Ferran obre un armari, treu una ampolla de whisky i 2 gots, els omple i en dona una a Òscar. Què ha passat? Que què ha passat? Que li han engegat un tret, això ha passat. Això no va bé, Ferran, això no va bé. Jo crec que hauríem de deixar-ho ara que encara hi som a temps. Què dius? Deixar-ho? Mai de la vida, eh? On s'has vist? Jo no m'hi sento còmode. Se m'està fent molt gros tot això. I mira que li ha passat a la Trini una mica més i no ho explica. Però ara ja està fora de perill, no? Ferran, però com pot ser tan cínic? Però què vol dir que està fora de perill? I nosaltres no també estem fora de perill? Va, ara no em siguis pusil·lànime, tu. Això tot just acaba de començar, eh? I necessito el vostre suport incondicional. Doncs amb mi no hi comptis. Aquí quedes tu sola, ja t'ho faràs. Òscar... Adéu, Ferran. Crec que això s'ha acabat. Ferran treu un revòlver d'un calaix de l'escriptori i l'apunta. Òscar, tu no pots marxar. Què faries? Em dispararies? No m'obliguis. Estàs boig. Ferran segueix apuntant cap a la sortida. Òscar, Òscar, fes el favor de venir aquí, eh? No et consentiré aquestes sortides de to. T'has cregut que ets tu, eh? A mi no em pots deixar així com així. No em pots deixar per sortir dels collons, eh? Òscar! Òscar! Torna Helena. L'escriptor amaga el revòlver. Papa, què fas? M'has espantat. Res. Coses meves. Estaves cridant? Guardant la pistola dissimuladament al calaix. No passa res. Què, anem a dinar? Encara no és a punt. Què vols, que xerrem una estona? Hi ha alguna cosa que em vulguis explicar? No tinc res a dir. Helena veu un full que està posat a la màquina. Això és de la teva pròxima novel·la? De què va? Helena, no en xafardegis. L'escriptor s'aixeca i treu el full d'una revolada. El rebrega i el tira a la paperera. I ara què t'ha agafat? Cal ser tan violent? Que no et fiquis en la meva feina, d'acord? I tan desagradable? És que no m'agrada que xafardegin el que estic fent. Vale, ja no xafardejo més. Estàs molt irascible. Jo només volia ajudar. I jo t'ho agraeixo. Però això és un problema exclusivament meu. Doncs perdona. Ja t'he dit que només volia ajudar. I es pot saber, o millor dit, d'on ve tot això? Sí, això de les converses amb la iaia. Es veu que... Quan va venir la iaia a casa... Espera. Que va venir la iaia? Vols dir que la iaia es va desplaçar del seu domicili al vostre? O sigui, a casa de la seva ex-jove, a escalfar-li el cap amb la barrila de què? El meu fill no m'agafa el telèfon. Sí, papa, i altres coses. Quines coses? Lo del pany. Sí, lo del pany també, però a més, altres coses. De quina mena? Que et sentia a les nits. Bueno, és el que té viure al pis de dalt. Aquests sostres són prims, encara que no ho sembli. Que et sentia cridar. Com si t'estiguessis barallant amb algú. Ja serà menys. I que també, molt sovint, ara et sent parlar, com si tinguessis converses amb altres persones, però que estàs sol. I ella què sap si estic sol acompanyat? Home, papa, a tots ens consta que no et relaciones amb ningú de ja fa temps. I la iaia no sent cap altra veu que la teva en aquestes converses. Papa, què està passant? Què vols dir? Que m'estic trastocant? No, això ho has dit tu. Jo només dic que estàs empitjorant. Ja et prens la medicació? La medicació? Sí, esclar que me la prenc. La medicació t'ajuda a centrar-te. És precisament per això, perquè et normalitzis. Ho saps, oi? Són molt llestos, els metges. No, papa, els metges el que busquem és que la gent pugui tenir una vida normal malgrat les seves malalties. Ja, i vosaltres em salvareu de les meves malalties, oi? Papa, et prens la medicació? Què passaria si no me la prengués? Doncs que encara series ficat al teu pou, amb les teves pujades i baixades. Ara que estàs de pujada, oi? Doncs gaudeixo. Quan t'agafi la depre, no em busquis. I per què et penses que no em prenc la medicació? Traient la caixa de pastilles de la butxaca. Perquè m'he trobat això al lavabo.
Ni l'has obert. Has tingut la barra d'escorcollar-me a la farmaciola. Ho he trobat quan buscava el Gelocatil. Ai, no, ara no em vinguis amb excuses, Helena? Ho he fet pel teu bé. Ai, sí, pel meu bé. No podràs portar una vida normal fins que no hi posis remei. Sí, això i la medicació ho arreglarà, oi? He estat parlant amb un col·lega de l'hospital. Ell creu que si et mediquessis correctament, podries portar una vida normal. I què és una vida normal? I ara no em vinguis amb què la medicació m'ajudarà, I una merda. Papa, sisplau. Quants cops has provat de medicar-te? No ho sé, Helena. No, és que no ho recordo. 2 o 3 cops. Quan porto un parell de setmanes prenent-me aquesta porqueria, les idees se m'esveieixen i sóc incapaç d'imaginar-me res. Farà un mes que no m'ho prenc. Potser no és la medicació adequada. Voldries que et visités el meu col·lega per revisar-ho. Ell s'ha ofert desinteressadament. I podries anar quan volguessis. Potser podria receptar-te alguna altra cosa que et permeti continuar treballant. Ja n'hi ha prou, Helena. Crec que m'he expressat amb total claretat. Si em medico, no puc escriure. I punto! Saps què penso? Que ets un gran egoista, això és el que penso. Ah, sí? I doncs què et pensaves, Què esperaves de mi? Què volies de mi? Volia un pare. Et sembla poc? Ai, pobreta. I no l'has tingut, oi? A vegades em fas fàstic. Però com pots ser tan cínic? Tu sempre has estat la teva primera ocupació i preocupació, oi? Jo, i després jo. Tant se te'n fotia la teva dona, la teva filla o qui estigués per allà al mig molestant, no? Bé, no del tot. Estaven els teus personatges, m'equivoco? Aquests sí que no et molestaven, oi? És que són les meves creacions. I diria que la teva segona família. Però mentiria si així ho fes. Són la teva primera família, la teva única família. Jo crec que ni te'n vas adonar quan van marxar la mama i jo. I a què ve aquest munt de retrets? Creus que pots venir aquí a tirar-me encara res? Per mi has estat sempre com un personatge més de les teves novel·les. I crec que ha arribat el moment que deixis de ser-ho. Sí? Per alguna raó en especial? Papa, jo no em puc passar la vida competint amb els teus personatges. Inclòs tu. Et necessito tu, però no com un personatge, sinó com un pare, m'entens? No vull ser un lector més. No em diràs ara que t'has llegit alguna de les meves novel·les? Les he llegit totes. Totes? Les 24? De la primera a la darrera. I per què? Perquè sortia la teva foto a la contraportada. No ho haguera dit mai. Estic tan familiaritzada amb el teu món que podria fer un dibuix de cada un dels teus personatges. I saps? Faré una confidència. En tots aquests anys de llegir-te novel·la darrere novel·la, sempre vaig tenir l'absurda esperança que en algun moment o altre de l'acció apareixeria algun personatge inspirat en mi. Encara que fos molt vagament, però que jo m'hi pogués reconèixer. Però això no va passar mai. És que jo mai m'he basat en personatges reals. Vols dir que no? En un dels teus llibres apareixia una dona molt cruel i perversa que per la descripció s'assemblava sospitosament a la mama. Pot ser. A vegades el subconscient et pot trair. Però cada cop em costa més seguir treballant. Aquest serà el meu últim llibre. I necessito alliberar-me de tot això. És que aquesta història està acabant amb mi i jo ja no puc més. Si vols, t'ajudaré jo. Què faries? Escriuries per mi? No tinc facilitat per la literatura. La meva feina és cuidar dels altres. Això sí que ho sé fer bé. Mira, fem un tracte. Em quedo a viure amb tu. Una temporada. I et cuidaré fins que acabis el llibre. Despreocupa't de tot el que sigui accessori. Però quan tinguis la feina feta, tornaràs a medicar-te. I aquest cop serà per sempre. Ja. Però... I els meus personatges? O ells o jo. Tria. Ferran agafa la capsa del medicament i se la queda mirant. When Charlie speaks of Lester, you know someone great has gone. The sweetest swinging music man had a porky pig hat on. A bright star in a dark age when the bandstands had 1,000
Ferran està endreçant el despatx fent lloc a la taula. Instal·lada. He deixat la finestra oberta, que es ventili una mica. No, ostres! Què ha passat aquí? M'ha semblat que calia fer una mica d'ordre. Helena seu davant l'escriptori. Has vist? Sota els papers hi havia una taula. És increïble. Molt graciosa. No has tingut mai sentit de l'humor. Ja, i per això escric novel·les policíaques. Està bé, està bé. I si passessis al plomero, tampoc aniria malament. Comença a obrir calaixos. Això també ho has repassat? Helena, no remenis, per aquí. Què passa? Que tens algun secret inconfessable amagat? A veure... Helena, que t'he dit que ho deixis estar. A veure, per aquí... Obre un altre calaix i en treu un revòlver. Aquest és amb el que jugaves abans? Dóna'm això, Helena. No estarà carregada, oi? T'he dit que m'ho donis. Si és de 13, dona el pego, eh? On són bales de debò? L'escriptor li arrabassa el revòlver. No juguis amb això, Helena! Però què hi fa un revòlver de debò al teu calaix i a sobre carregat? L'escriptor treu les bales del carregador, torna a muntar l'arma i la guarda al calaix. No n'has de fer res. Hem fet un tracte i em sembla que això no entra dintre les teves atribucions. El què no entra en el tracte? Que facis judicis sobre el que faig o deixo de fer. Et quedaràs aquí fins que haguem acabat la feina, d'acord? El que passi o hagi passat o que estigui al voltant de la meva feina, això és accessori, almenys per tu. Donat el teu estat, no em sembla massa convenient que tinguis a mà una arma. I menys carregada. En quin embolic t'has ficat? Doncs si n'has d'estar més tranquil·la, guarda-les tu. Li dona les bales. Helena les agafa i les guarda a la butxaca. N'hi ha més? L'escriptor treu una caixa de bales d'un calaix i li dona. Crec que és millor així. Però tractes són tractes. Jo seré bon amb tu, si tu et portes bé amb mi, d'acord? D'acord. Surto una estona. Què vols per sopar? El que vulguis. Mira, sorprèn-me. Poca sorpresa t'esperis amb la ruïna de nevera que tens. Hi ha algun súper a prop? Hi ha un Lidl aquí, a la cantonada. Doncs m'hi passaré quan torni. Helena marxa. L'escriptor espera que sigui fora. Es treu una bala de la butxaca que s'havia guardat i la posa al carregador. Li dona voltes i el tanca. Apareix un personatge que li arrabassa l'arma i se la guarda a la butxaca. Agafa Ferran i el fa seure a una cadira. Ferran, per què t'entestes en no col·laborar? Si l'únic que et demano és un nom. Mira que és fàcil. No acostumo a trair els meus confidents. Mira, prou. No tinc temps per converses moralistes i estic perdent la paciència. Treu el revòlver de la butxaca i li ensenya a Ferran. Mira, anem a jugar una estona. Et donaré 3 oportunitats. S'acosta a Ferran i li posa el canó de l'arma al front. Ja saps com va això. La pregunta ja la saps. Jo només necessito la resposta. D'acord? Jo et pregunto. I si em convenç la resposta, s'ha acabat el joc. Ets lliure. Però, si no me la dones o no me la crec, apreto el gallet i a veure què passa. Entesos? Estem d'acord? Doncs vinga, comencem. Dóna voltes al carregador, el tanca i amartella l'arma. Posa el canó a la templa de Ferran. Em diràs el nom? El gàngster prem el gallet i l'arma no es dispara. Què, tornem a provar? Va, vinga. Repeteix l'operació. Em diràs el nom? L'arma torna a fallar. Vaja. Sembla que és el teu dia de sort, eh? Vols deixar-ho aquí o vols que ho tornem a provar una altra vegada? Torna a carregar el revòlver i s'apropa a Ferran, disposat a disparar de nou. Però al darrer moment dubta. Crec que ja no et repetiré la pregunta. I saps què? Me'n refio de tu. Li dona l'arma. Tu mateix. Acaba tu la feina. Ferran agafa la pistola i se la posa a la templa. Tanca els ulls i es disposa a prémer el gallet. El gàngster desapareix i entra Helena amb una bossa del súper. Papa, què fas? Ferran baixa l'arma i s'enfonsa. Helena deixa caure la bossa i va abraçar-lo.
Helena és al sofà llegint uns fulls. En aquest capítol? Què? Que si la volies eliminar, a l'escena aquesta, a la Trini. Qui ho diu que la volia eliminar? Em va semblar que tenies pressa per acabar aquest llibre, m'equivoco? Però serà el meu últim llibre, sí. I has començat a eliminar els personatges principals. Ah, però la Trini no mor en aquest capítol. Exacte. No mor en aquest capítol. Sembla que et fessis enrere, no? No sé què em vols dir. Crec que en Ferran no va ser honrat amb la Trini. No li va explicar el que realment podia passar quan la va enviar a aquella missió. Vols dir que en Ferran va pecar de falta de rigor? No va ser legal amb els seus socis. Però Però què? que al final t'ho vas repensar. No te n'adones? Al final et vas fer enrere i t'inventes una absurda versió en la qual entenem que els dolents han descobert a la Trini, però no se sap per quins set sous li han perdonat la vida. No ho trobes incoherent? Papa, hem quedat que aquest seria el teu darrer llibre. Estem d'acord. Ara no et pots fer enrere. No t'hauria de tremolar el pols quan ja havies decidit que Trini havia de ser història. Ja, però no és tan fàcil, Helena? I et vaig dir que ells tenen vida pròpia. Hauries de ser valent. Però et fa por el que et diu el teu desig. No saps com tractar els teus personatges i aleshores l'acció es fa incoherent. Doncs a veure, ja, segons tu, com hauria de ser l'acció? Ja et vaig dir que no em penso ficar en el tema literari. Jo no en sé de trames novel·lesques ni d'intrigues No, policials. d'acord. Però com a lectora hi ha alguna cosa que no et quadra, oi? Doncs va, digue'm què canviaries. Posa un full nou a la màquina d'escriure. No, mira, oblida-ho. Ja veig que no t'han semblat bé els meus comentaris. Me'n vaig a fer el sopar, que amb això sí que no discutirem, oi? No, ara no te'n vas, eh? Va, fes el favor de seure. No, així no, papa. Quan vulguis realment que et doni la meva opinió, ja m'ho diràs. Ara estàs rebotat. No, és que això és important, Helena. Ja, m'has dit que en Ferran és un covard. Doncs bé, va, solucionem-ho, no? Sembla bé? He dit a tu que no ets valent, no que el personatge fos un covard. És diferent. Helena, seu. Crec que estàs confonent realitat i fantasia. I arribats a aquest Helena, seu. Ja, va, som-hi. Oblidem tot el que s'ha escrit. Acceptem que en Ferran no els hi ha dit als seus col·laboradors tota la veritat i que ho ha fet conscientment. Això ho has dit tu. I ho fa amb l'obscura intenció de que la Trini caigui en un parany. És això. En té tota la pinta. Perquè la Trini sempre ha confiat cegament en ell. I l'última cosa que espera és que l'enviï l'escorxador, oi? I quan se'n donés compte de la conxorxa, ja seria massa tard. I ja te n'hauries desfet d'un dels personatges. I què li dic a l'Òscar? Vull dir, com li explica en Ferran a l'Òscar el que ha passat? I això t'amoïna? Et representa algun problema? A mi, un problema. En tot cas, el Ferran. A qui sigui, papa. Però això té una fàcil solució. No els hi amaguis res. Refés l'escena i envia la Trini la missió sense massa explicacions. És més, no li donis cap explicació. Que faci la feina i punt. Ja, però això converteix el Ferran en una mena de... Què et fa por? Que els lectors tinguin una altra visió del seu heroi? Que li perdin l'admiració, la confiança? Papa, és el teu darrer llibre. Amb qui ha de passar comptes, Ferran? No. Ells no m'entendrien. Papa, què et fa por? A veure, Helena, em pots ajudar o no? De moment, et faré el sopar. Apareix una llitera amb un cos cobert amb un llençol. Entra Òscar, acompanyat d'un home amb bata blanca que aixeca el llençol. És ella? Ferran fa que sí amb el cap. Òscar desvia la mirada. Que vol veure l'informe? No, si me'n pot fer un resum. Miri, el tret va ser fet de molt a prop, a boca de canó, i amb una munició de calibre gros. Ho veu? Pràcticament li ha destrossat el crani. La bala va entrar pel front i va sortir per la part baixa de l'occipital. O sigui, que el tret va anar de dalt a baix. Possiblement estava asseguda. O sigui, que quan la van tirar a l'aigua... Ja era morta, sí, efectivament, si és això el que volia saber. Sí, gràcies, doctor. És suficient. Bé, que necessita alguna cosa més? No, això és tot.
Doncs, si em fan el favor d'acompanyar-me... Perdoni, doctor. Ens pot deixar sol uns minuts? He de parlar amb el meu company. Com vulgui, però pensi que li he de fer l'autòpsia abans de plegar avui, Si us plau, siguin breus. Gràcies, doctor. De què hem de parlar, Òscar? Òscar agafa Ferran per les solapes i el va arraconant. I a tu què et sembla? Tu no entens res. Per què li vas enviar? Mira, jo... No em vinguis amb la història que t'havien dit que eres segur. Hòstia, Ferran. Si semblava que l'estaven esperant per fotre'm un tret. Se n'havia sortit de situacions molt més perilloses. Això va ser tot plegat un nyap. Sense cap mena de planificació ni precaució. No em facis parlar, Ferran. Què vols dir? Que no em facis parlar, joder! No se't va córrer una manera millor desfer-te'n d'ella? De debò penses això? No cal ser gaire eixerit per arribar a aquesta conclusió, no et sembla? Tu em creus capaç d'una cosa així? Recorda que a mi em vas fer fora punta a pistola. O ja no ho recordes? Ja vaig perdre el control. I si no arribo a marxar? I si m'hagués quedat una estona més a la porta, què haguessis fet? Mira, Òscar, jo... Hauries disparat? Digues, hauries disparat? Ferran no respon. Òscar li dona un cop de puny i el fa caure. Ferran s'aixeca del terra. Treu l'ampolla de whisky, es serveix un got i seu al sofà. Entra Helena amb un plec de fulls i li dona a l'escriptor. Crec que ara vas bé. De debò ho creus? Si finalment ets valent i et decideixes a eliminar el personatge, a ningú li semblarà estrany. Trini pot morir. I serà una desaparició molt tràgica, però ningú podrà dir que en Ferran ha traït els seus companys. Queda clar, no? Jo crec que sí. Des del primer moment els hi has ensenyat les cartes. Podrà passar per un inconscient, però no per un traïdor, no trobes? Et sembla bé, doncs, que Trini desaparegui a aquesta alçada de la trama? Ho has decidit ja? Vull dir, si et semblaria bé que desaparegués. Ets tu qui ho decideix, però ja has fet un fals intent d'eliminar-la. Sigues valent i acaba-ho. I amb l'Òscar? Què fem? Això ja serà una altra història. Em vaig estirar una estona. Crida'm si necessites alguna cosa. Què? Vens a controlar-me? Només venia a xerrar una estona. Em creia que ja no volies veure'm. No em vas tenir prou l'últim dia. Vam deixar la conversa a mig fer. Perquè tu vas voler, Què vols ara, explicacions? T'ho tornaré a preguntar. Per què la vas enviar? No et penso donar explicacions. No se't va córrer una manera millor desfer-te'n d'ella? Però tu què t'has pensat? Que no veig el que vols fer? Vull fer respecte a què? Respecte a nosaltres, amb la Trini i amb mi. A ella ja te l'has carregat. Què penses fer amb mi? També et faig nosa? Sembla que tinguis pressa a acabar-ho tot. Mira, vull deixar aquesta història tancada, sense finals oberts ni merdes d'aquestes. Si cal que desaparegui, algú desapareixerà. I si cal que mori, morirà. Ho has entès? Acabar-ho tot? A qualsevol preu, oi? Caigui qui caigui. I vols que t'acompanyin al viatge final? Ho faries? Com pots ser tan cínic? No em puc creure que m'estiguis preguntant això. Ho faries? Si ho faig, ha de ser amb les meves condicions. I quines són? Si finalment decideixes quedar a morir, que sigui d'una manera digna. Jo no he decidit res encara. No vendré la meva pell tan barata com la Trini. Però una cosa t'he de dir. Si veig alguna cosa estranya o m'ensumo res, ni que sigui una petita sospita que em vols fer al llit, oblida't de la meva col·laboració. L'has entès? Tu faràs el que jo digui, Això creus? N'estàs segur? T'ho repetiré. Jo estic ficat en aquesta història tant com ho estàs tu. I mal que et dolgui, ara l'hem d'acabar junts. Ja no queda ningú més. O sigui que ara endavant haurem de col·laborar. Que cadascú faci el seu paper. I si no ho faig? Què passarà? Que et compartiré amb el teu pitjor malson. Ho has entès? Sé com fer-ho. No podràs fugir de mi. Helena? Helena, que pots venir un moment? Sí, digue'm. Ja, com creus que he de continuar? M'has cridat per això? No et pots esperar a l'hora de sopar? És que abans m'has dit que amb l'Òscar seria una altra història. Què volies dir? No recordo què t'he dit exactament. És que m'ha semblat que tenies alguna idea de com tirar-ho endavant. De com eliminar els personatges, vols dir? Això m'ha semblat.
Només t'he suggerit un gir a l'argument, però en tot cas tu ets qui decideix sobre els personatges. Tu n'ets el creador, qui en té la decisió final, la teva vida. Però què et creus? És fàcil compartir la vida amb uns personatges? Ara resultarà que tu també hi tens problemes. Més dels que et penses. Au, va, papa. Quins problemes tens? Tu els has creat, tu els manipules. I si vols, tu els mates, no? No facis broma amb això. Què vols dir? Que tenen vida pròpia? Quan crees algú, aquest algú ja és aquí, per quedar-se. Quan un personatge apareix al segon capítol d'una novel·la, ja no el pots ignorar. Ha de fer alguna cosa, d'actuar, relacionar-se amb els altres personatges, i a poc va agafant vida pròpia. I a vegades no és fàcil. El què no és fàcil? Oblidar-se'n, o no parlar-ne més. És més, ella parla solet i pren les seves decisions, i a vegades molt lluny del que tu havies planejat. I encara que vulguis oblidar, apareix i reapareix, i a vegades a lloc més insospitat o inesperat, encara que tu no el volguessis. I això m'està tornant boig. És que els necessito per tirar endavant, però és com si n'hagués perdut el control. Doncs no és aquesta la sensació que en tinc jo. Vas dir que m'ajudaries. Vaig dir que em dedicaria a la intendència i em sembla que ja estic fent més del compte opinant sobre la teva feina. Però em continuaràs ajudant. T'ajudaré en el que tu et deixis, però no em demanis més del compte. Me'n torno al meu quarto. No em cridis fins l'hora de sopar. Interior d'un club. Òscar seu a una taula, fumant. Look at me. I'm as helpless as a kitten up a tree. And I feel like I'm clinging to a cloud. I can't understand. I get misty just holding your hand. Walk my way, and 1,000 violins begin to play, or it might be the sound of your hello, that music I hear. I get misty whenever you're near. La cantant baixa de l'escenari. Quan passa pel costat d'Òscar, ell l'agafa del canell i la convida a seure. Tens un moment per mi? No acostumo a seure amb els clients. Seran només 5 minuts. El que trigui a fumar-me un cigarret, d'acord? Més que suficient. M'hauràs de convidar, doncs. M'he quedat sense tabac. Només faltaria. Li dona un cigarret i li encén. Doncs tu diràs. M'envia el teu pare. Ho dius de debò? No m'ho puc ni creure. I per què no t'hauries de creure? Perquè hauria de saber perfectament on trobar-me. I si t'ha dit el contrari, menteix. M'ha dit simplement que et localitzés. Mira, jo crec que si t'ha encarregat la feina és perquè no s'atreveix a encarar-se amb mi. No, després de tants anys. Sempre ha estat un covard. I ara de què li ve? Ha recapacitat? Ha vist la llum o és que s'està morint i vol netejar la seva consciència? No acostumo a fer preguntes. Quan m'encarrego una feina, la faig i punt. I procuro fer-ho de la manera més ràpida i discreta. I ara per ara, missió complida, no? Doncs mira, saps què et dic? Oblida-te'n de que m'has localitzat. Fes-te un favor. Torna a la Cleda i li dius al teu jefe que no m'has trobat. Que em busqui ell, si té collons. Bé que els va tenir per ignorar-me. Apareix un gàngster amb cara de pocs amics. Algun problema, princesa?
El senyor ja marxava, oi? Òscar no s'aixeca i es queda assegut amb aire desafiant. Et vas carregar tu la Trini, No sé de qui m'estàs parlant. Que si li vas fotre tu el tret malparit. De què està parlant? El gàngster treu una pistola i apunta a Òscar, que s'aixeca amb les mans en l'aire. No em vinguis amb fanfarronades ara. Aquí no t'atreviries, hi ha massa gent. El gàngster li dona un cop amb la pistola. Òscar cau a terra i el gàngster l'encanona. Et penses que pots venir aquí a amenaçar-nos a nosaltres? El gàngster abaixa l'arma. La cantant li agafa i torna a apuntar a Òscar. No en sortiràs viu d'aquí, malparit. El gàngster li abaixa l'arma. Deixa'l que marxi, princesa. Crec que ho he entès. Avui és el teu dia de sort. Fot el camp d'aquí. I digues-li al teu amo que no m'has trobat. Despatxa l'escriptor. Helena està llegint. Vaja! Ja has ficat un nou personatge. La núvia del gàngster. Soc jo, no? Quin honor. Vas dir que t'agradaria sortir a alguna novel·la? I encara que sigui l'última, crec que tu mereixes. Un personatge una mica pervers, no? Encara no ho he decidit. Però sí, no és precisament una bona persona. I tu tampoc en surts gaire ben parat. Com jo. El Ferran, el detectiu. El pare desnaturalitzat que va abandonar la filla. Tenia les seves raons. No ho dubto, però en el llibre no s'explica. Només hi veus retrets. Així em veus a mi? És que no estic parlant de nosaltres, Això és ficció. Doncs per ser una ficció s'assembla força a la nostra història, no et sembla? M'ha agradat que t'agradaria el paper. Llegint-ho, primer... M'ha fet la sensació que m'utilitzaries per fer la feina bruta. Quina feina bruta. Ja m'entens. La de l'eliminació selectiva de personatges. A la Trini ja se la van carregar els dolents. I a l'escena del club li falta un pèl a l'Òscar perquè una altra dolenta li engegui un tret. M'equivoco? Et vas fer enrere una altra vegada? No era el lloc ni el moment adequat. A l'Òscar li reservo un altre final. Segueixes, doncs, decidit eliminar-los? Et sembla malament? És el que vas suggerir tu. Doncs ja que estic ficada a l'acció, vols que hi faci alguna cosa per tu? Sí. Ajuda'm a desemmascarar aquell indesitjable. El gàngster? No voldria tenir problemes amb gentussa d'aquesta mena. Jo et protegiré, no et preocupis. Quan dius tu, a qui et refereixes? Ja m'has entès. El Ferran no deixaria mai que la seva filla patís cap mal, ni tan sols que corrés cap perill. Igualet que tu. Tu pots fer-ho. Ell se'n refia de tu i no dubtaria en fer-te cas en qualsevol circumstància. I tu no hauries de tenir cap recança en tirar-lo endavant si arribés al cas. Papa, però a mi no m'ho expliquis, això. Jo només sóc la teva inspiració en aquest cas. Sí, però ho faràs? No t'he demanat que matessis a l'Òscar, ni que li perdonis la vida. Això ja ho has decidit tu. Però, si fos necessari, ho faries? El què, papa? Ajudar-me a atrapar el teu nòvio? Em sembla que m'estàs confonent amb una altra persona. Ara per ara no me'n refio de ningú més, M'ajudaràs? Ja et vaig dir que sí, però no sé ben bé com fer-ho. No et preocupis ara. Jo ja et donaré instruccions quan sigui el moment. Papa, d'acord. Esperaré les teves instruccions. Em necessites per alguna altra cosa ara mateix? No, gràcies. Pots marxar. Doncs me'n vaig al club. Tinc assaig amb el nou pianista, que avui tinc passe doble. Adéu. Adéu. No se't va ocórrer una manera més brillant de fer-te veure en públic? A on exactament? Ja saps de què parlo. Del club. Havies de localitzar la noia simplement. I ho vaig fer, no? No en el teu estil. El que es pretenia és que passessis desaparegut, no que et fessis el fatxent d'aquell gàngster i posessis en evidència. Jo faig les coses a la meva Ni que manera. em posessis en evidència a mi. Ara tothom estarà pendent del nostre proper moviment. Voldràs dir del teu proper moviment. Mira, Ferran, comença a acostumar-te que ja no me n'estan. Ja t'ho vaig dir. Si vols que continuï col·laborant, ho farem a la meva manera. A la teva manera? Tens potser alguna idea brillant de com enganxar aquell gàngster infraganti? I per què infraganti? Perquè seria l'única possibilitat que tenim de tancar el tema d'una manera neta. Caram, Ferran. Que legal que t'has tornat darrerament.
Ja no te'n recordes de com t'ha anat fins ara? Serà que el gàngster aquest és massa legal? Mira, Òscar, a mi no em compliquis la vida, eh? Les coses es faran a la meva manera o no es faran. Escolta'm bé, imbècil. Tu ja no manes. Fica't això al cap. Tu ja no manes. Entesos? I si m'he fet veure per tu amb el club, ha estat perquè jo ho he decidit. I si li he dit a la noia que l'estaves buscant, ha estat també perquè jo ho he decidit. Ho entens ara? I vés-t'hi acostumant, perquè d'ara endavant les coses aniran així. Molt bé. Doncs si tan controlat ho tens tot, vés i porta-me'l. Aquí, el xoriço aquell? No, si tan bo ets, vull el seu cap en una safata. M'estàs desafiant? Creus que no ho faria? Demostra-ho. I tu et penjaries la medalla, no? Estàs molt equivocat, company. Aquest no és el camí. Ah, i quin seria, doncs? Demostra que ets un home i vine a mi a rematar la feina. O és que tens por d'aquell indesitjable? Estàs molt equivocat, eh? I crec que no has sospesat bé tot el que pot passar i el que cal fer. I què hauria de sospesar? No te'n sortirà si no tens alguna manera de fer-lo caure en un parany. Algun suggeriment brillant, doncs? Para-li una trampa. O millor dit, fes que algú de la seva confiança li pari una trampa. Algú de qui ell no pugui dubtar. Estàs pensant en la nena? No la vaig veure massa predisposada. He parlat amb ella. No crec que hi hagi problemes. I col·laborarà. No ho dubtis. A canvi de què? És la meva filla. A canvi de res? Et repeteixo que és la meva filla. No t'ho creus ni tu, Ferran. Agafant la capsa de medicament de damunt de l'escriptori. És a canvi d'això? Són això les monedes d'ajudes? He fet un tracte. I tu? Tu no has de fer res. Que barat t'has venut. Ja ho saps, oi, que amb això s'acaba tot? No, s'acabarà quan jo ho decideixi. Potser és el que tu voldries. Però ja t'he dit que ara decideixo jo. Ves en compte. Li llança la capsa del medicament. I si saps el que convé, ni l'obris. Ferran agafa la pistola, comprova que estigui carregada i se la guarda. Ferran està apuntant amb una arma a Helena. Òscar està assegut a terra, recolzat a una paret, amb una ferida de bala. No et moguis! Papa, què fas? Com estàs? Podràs aguantar fins que busquem ajuda? Suposo que sí, però no la perdis de vista, sisplau. Papa, em vols escoltar? Això no està passant. No havíem quedat així, eh? Vas dir que m'ajudaries. I quina mena d'ajuda esperaves? M'havies d'ajudar a capturar el teu amiguet. I tu creies que després de tot el que va passar podries tornar a aparèixer a la meva vida com si res? Vam fer un tracte. Un tracte? Amb qui? Quina mena? A mi em va semblar que... Doncs et va semblar malament. No penso trair el meu home així com així. Ja t'ho vaig demanar. No em facis riure, Ferran. Tu creies realment que aquesta perla trairia el seu novillet? Papa, això està sortint de mare. Per què m'has posat aquest gos al darrere? Vas dir que ens portaria fins al nostre objectiu i no l'he vist per enlloc. El que sí que he vist és que m'ha engegat un tret. La part del teu pla, això? Això és el que entens per una mort digna? M'he hagut de defensar. Llença la pistola. Que no tinc cap pistola! Mira, veus? No hi ha perill. Sisplau, papa, anem a casa. Hòstia, Ferran, vols fer el favor? No et descuidis. No veus que està intentant confondre't? És la meva filla. T'enganyis, Ferran. Tu no has tingut mai cap filla. Que no veus que t'està prenent el pèl? Què en saps tu d'aquesta tia? Però tu em vas dir que m'ajudaries. Després de tants anys, vas dir que em perdonaves. Però què estàs dient? Crec que em confons amb una altra persona. Ferran, sisplau, acabem això ràpid, m'estic desagnant. Però que no veus que tot això és irreal? Estem dins del teu cap. Del meu cap? Això no és el món real, papa. Tu estàs imaginant. Imaginant? M'he imaginat que el meu col·lega és aquí a terra amb un tret i que tu m'has amenaçat a mi també. Amenaçat amb què? On veus una altra arma que no sigui la teva? I el teu col·lega? On és el teu col·lega? Estem sols aquí, papa. Tu i jo. Només tu i jo. Ferran busca amb la mirada Òscar. Se'l queda mirant, descuidant Helena. Li faràs cas. Però que no ho veus? Si no en saps res d'ella. És que t'he dit que és la meva filla. Ferran, t'està manipulant. T'ha enganyat. Ferran torna a apuntar a Helena molt alterat. Amb qui parles? Qui ets? Papa, anem a casa. Li faràs cas. Dispara, hòstia!
Però és que és la meva filla! Dispara ja, tu no tens cap filla. Ferran gira l'arma cap a Òscar i sembla que es prepari per disparar. Vaja, sembla que has canviat d'opinió. Papa, dona'm la pistola i anem a casa. De qui et refiaràs ara? Ferran apunta l'un i l'altre alternativament. Que va això. Però recorda que només tens una bala. Serà millor que apuntis bé i a la persona correcta. Si la penses fer servir, sigues valent i fes-ho ja. Ara és el moment d'acabar amb la novel·la. No era el que volies? Ella ja està a punt de fer la feina, però la punteria l'ha traït. Ara en tens tu l'oportunitat. Pensa-t'ho bé, t'hi jugues al futur. Papa, que no ho veus, que et vol enredar? Aquí dispararàs, només hi ha una bala. Jo vaig confiar en tu, Vam fer un tracte. I estem a punt de tancar-lo. Jo t'he cuidat. Si vols ara mateix pots acabar amb la història. Dispara-li ja i tornem a casa. I ja saps què t'espera allà, oi? Vinga, va, Ferran. No et deixis manipular més. Per culpa seva va morir la Trini. I el proper sóc jo, no? No, Òscar, jo... Era aquest el teu pla o era el d'ella? Jo no tenia cap pla fins que vas tornar a aparèixer a la meva vida. No, però va ser tu qui vas venir a casa meva. Que vaig venir jo? T'equivoques. Va ser tu qui em va venir a buscar. I ho vas fer perquè t'aplanés el camí cap al teu objectiu. Però et vas equivocar. Jo no sóc una traïdora com tu. Com jo. Que no veus en quina consideració et té? Dispara-li i acaba amb tot això. Dispara-li i acaba amb tot això. Dispara I tornem a casa. Ferran torna a apuntar a tots dos. Despatx de l'escriptor. Helena, vestida per sortir al carrer amb el seu equipatge. Se la veu molesta. T'entenc, Helena, però has d'admetre-ho. Em semblava que ho havíem deixat tot clar, no? Tu em vas fer una proposta I tu t'hi vas a venir. No em vinguis amb històries ara. Helena, jo... Va ser tu qui em va demanar ajuda. Volia que m'ajudessis a resoldre el cas i que... No, papa. Tu m'hi vas ficar. Però crec que en cap moment vas pensar en mi. Només en tu. Tu i sempre tu. Em vas utilitzar. I estàs confonent el tracte que vam fer. Confonent? En quin sentit? El tracte era: ajuda'm a acabar el meu darrer llibre i torno a la medicació. M'equivoco? La medicació? Com sempre. Se t'ha de repetir tot 2 cops? Em vas enganyar. I em vas fer servir com un personatge més. No, Helena, això no va anar així. Doncs ja em diràs tu com va anar. El resultat ha estat que el personatge ja no hi és i qui havia de morir miraculosament ha tornat a la palestra. D'això en dic un gir dramàtic del guió. Que l'Òscar no podia morir. No podia o no volia? I també va ser un error eliminar la Trini, que després me n'he donat. Entenc. I la filla pròdiga també et feia nosa, oi? Era un altre error de guió. Doncs no comptis amb mi per fer més cameos. Considera acabada la meva col·laboració. Quina manera de perdre el temps. Adéu, papa. Què? Adéu, Ferran. Òscar porta un braç en cabestrell. Què? Ja no hi és? Acaba de marxar. M'ha semblat que discutíeu. Estava molt emprenyada. El normal en aquestes situacions. Ara em sap greu haver-la deixat marxar. Greu? Però què dius? Era el millor que et podia passar. O més ben dit, el que ens podia passar. Des que va arribar, les coses van anar empitjorant per tu i per nosaltres. No ho creus així? Per vosaltres? Sobretot per nosaltres, sí. I per la nostra relació amb tu. Ja no confiaves en nosaltres. No. En això t'equivoques. Jo sempre us vaig protegir, fins i tot quan les coses es van posar difícils. Ja, però no era precisament el pla de la nena, oi? I tu? Et vas deixar entabanar com un passarell. Quina vergonya, Ferran. Però, en fi, deixem-ho córrer. Per sort, has recuperat el seny. Continuem, doncs? Des d'on t'ho van deixar? No, jo tiraria més enrere. Com si no hagués passat res de tot això. Ignora a la novieta del gàngster. Per sort, has recuperat el seny. No ens farà cap falta per resoldre el cas, no ho creus? M'ajudaràs a acabar-ho, doncs? Naturalment. I sense condicions. No serà difícil, no et preocupis. I tu, limita't a fer el teu paper. Nosaltres t'ajudarem. Ferran, Òscar i Trini. Res no ens pot vèncer. Agafa la capsa de medicament del damunt de l'escriptori
i se la guarda. Et confisco això. Ja no et farà més falta. Ferran es queda revisant uns papers a la taula. Un moment! Un moment! Que ja va, un moment! Ferran va cap al passadís mentre continua sonant el timbre. Surt d'escena i torna a entrar amb una dona. Per favor, Trini, no podies fer menys xivarri? Has canviat el pany? Podies trucar un cop i esperar-te, com fa tothom. Per què has canviat el pany? No m'agrada que m'interrompin sense més ni més. I en tot cas hauries d'estar agraïda de ser una de les poques persones a qui he confiat les claus. Sí, mira, pel que em serveixen ara. En fi, què volies, jefe? M'ha dit l'Òscar que em buscaves per no sé quina missió superurgent. Correcte. Escolta'm bé. No podem fallar en aquest cas. I wish I was special.